De tot el que has explicat d'evidència, jo crec que com a societat el gran problema que tenim, que s'està debatent als mitjans, és mòbils sí, mòbils no. L'ús de la tecnologia. Tu has fet una repassada i l'has deixat en un element, en un lloc que és el que ocupa, que no és l'element central. Però sembla que avui la preocupació de la societat, de pares, de docents i tal, és entrar a un debat que està plantejat de forma bipolaritzada. I d'altra és, podent que aquesta transferència de l'evidència podria ser més ràpida, què hauríem de fer per tal d'agilitzar i que arribi de forma no només als professionals, sinó també a la societat? Què podríem fer més per fer més àgil tota aquesta extensió? Sí, una pregunta molt interessant. Començaré dels mòbils, és una pregunta molt interessant perquè avui sabeu que és una polèmica, no? El Macron fa poc ha decidit prohibir els mòbils a les escoles franceses. A Catalunya hi ha escoles que ho han prohibit, altres que ho promouen, no? Els pares estan desesperats, molt sovint estem desesperats, pares i mares, no? Els mestres també, com a tal. Ara, és un cas molt interessant. Per una banda, un mòbil és només un aparell, però clar, és un aparell de coneixement brutal. És a dir, a la butxaca, per un preu car però assequible, per la majoria de gent, tinc un reproductor de vídeo on puc accedir a les conferències i coneixements i articles de tot el món, a baix cost, una càmera on puc gravar tot el que faig, accés a una base de dades, no? A través de Google, per exemple, no? De tota la informació, puc enviar treballs, és a dir, com a eina de tecnologia de l'aprenentatge ben utilitzada, té un potencial impressionant. I la tendència avui en educació no és ja la de cada un alumne tindrà un ordinador d'un model ni aula d'informàtica, és la tendència de Bayot, es diu bring your own device, no? És a dir, tu portes igual una tauleta o un tal, perquè tot serveix i utilitza. Per una banda, per tant, és no només una eina tecnològica impressionant, sinó que a més s'ha universalitzat i tothom la té, i gairebé és imparable. Però al mateix temps té un problema. És un destructor de l'atenció brutal. És com ficar a un nen o a un adult davant d'una màquina d'aquestes escurabutxaques, no? Que està pensada perquè sempre tiris més monedes, més monedes, més monedes, més monedes, més monedes, més monedes, no? Els nivells d'estímuls, no? Cerebrals que arriba a donar, m'aixeco perquè em veieu els del final, si no, com que no, quedo aquí molt amagat, el sistema activa, bueno, jo no ho explicaré bé perquè no és el meu camp, però activa el que es diuen els circuits de recompensa immediata cerebral d'una forma bestial i crea unes addiccions, diguem, devastadores. Devastadores per tot, per les relacions socials, per la pròpia intimitat, per la capacitat d'atenció, no? Fa poc en un article, el Luri, un pedagog, deia, un titular que em va agradar molt, deia, la capacitat d'atenció serà el nou coeficient intel·lectual. És a dir, tu seràs tan intel·ligent com capacitat d'atenció tinguis en un món on s'està destruint la capacitat d'atenció. És a dir, això hi ha molts teòrics que es dediquen a treballar el que diuen l'economia de l'atenció. Les empreses, el mercat, la publicitat, tot s'ha conjurat per robar la nostra atenció, per mercantilitzar-la, amb jocs, amb comunicació, perquè estiguem tot el rato a les seves plataformes. Això és profundament destructiu en el sentit humà, social i també d'aprenentatge. Davant d'això podem fer dues coses. Una és, farem veure que els mòbils no existeixen i direm als alumnes que no poden entrar a l'escola els mòbils, però són tan perillosos, no? Home, com a solució desesperada no està malament, no? Dius, com a mínim, durant unes hores, oi? Els alumnes escoltaran alguna cosa diferent. Sí? Però si el que et preocupa no són aquelles hores, sinó que si el que et preocupa és tenir ciutadans educats, di'ls als alumnes, jo no t'ensenyaré a utilitzar el mòbil, sinó que et diré que unes hores no l'utilitzis i després t'hi tiraràs com un boig, no és ben bé la idea del que és una educació. Per tant, és molt comprensible que algunes escoles que es basen en mètodes molt transmissius o tal, diguin, no volem cap mòbil, no? O com a transició, però com a política a llarg termini, jo soc més partidari de les escoles que estan dient, de dir, no, els alumnes que vinguin amb mòbil. I a l'escola, els alumnes hauran d'aprendre a utilitzar el mòbil. Hauran d'aprendre el que en diríem un nou civisme del mòbil. Quan és de bona educació mirar el mòbil? Quan no ho és? Quan ha d'estar totalment apagat?
perquè necessito 2 hores de concentració absoluta, i quan puc fer ús d'una aplicació, no? O sigui, per buscar informació, però desactivant els missatges de WhatsApp perquè no m'entrin, no? És a dir, necessitem alumnes que no siguin compulsius. I la millor forma de que no siguin compulsius, jo penso que és una escola on ho poden utilitzar com un aparell de coneixement, i on, és veritat, hi hem de posar un plus perquè entenguin què vol dir utilitzar-lo bé. Ara, això és molt difícil. És molt fàcil de dir, molt difícil de fer. Però les coses difícils tu pots dir, faré veure que tal, o pots afrontar-les. Jo el que diria és, en positiu, hi ha moltes escoles que permeten que es porti mòbil, tenen uns codis de conducta, quan hi ha problemes els tracten i els aborden, i han aconseguit alumnes corresponsables, no?, que pacten i segueixen normes de mòbils. No és impossible. És educar, en el fons. Com a tal, és educar. Igual que també és difícil educar, doncs, el tema del silenci, no? En aquest sentit. És a dir, els alumnes tendeixen a parlar i a distreure's, no? Com a tal, doncs, bueno, igual que podem educar això, també podem educar altres coses, no?, en aquest sentit. Però aquí hi ha un gran tema, diguem, gestionar la transició, no?, cap a un món de la dispersió, cap a un món de finestres il·limitades, és un tema molt difícil, però jo penso que imprescindible. Jo l'aposta que faria és dir, no, que els mòbils entre les escoles i educarem en el bon ús responsable i corresponsable al mòbil, perquè, escolteu, d'aquí 4 dies el mòbil el portarem implantat al cervell o a les ulleres, és a dir, no seria un aparell. I què farem llavors? Un desactivador cerebral, no?, en aquest sentit, sí, no? O sigui, on arribarà, no? Millor apostar per l'educació que no, no?, que no pels mecanismes, no? I en relació, però això no és fàcil, les transicions són dures i aquesta transició és i serà molt dura pels mestres, pels alumnes i pels pares, i els mòbils són tremendos, és a dir, tenim un munt d'empreses invertint centenars de milions en que els teus fills i tu passis el màxim nombre d'hores fent allò, i ho aconsegueixen perquè es gasten molts diners per aconseguir-ho. El segon tema, com podem sortir d'aquesta lentitud, no? És a dir, com podem fer que allò que sabem realment es faci? Ara, hi ha diverses respostes. Jo la primera que diria, com sempre, perquè em toca dir-ho també, és invertir més en evidència i en avaluació. En medicina és el primer pressupost d'un estat. Es gasta molt en atenció, però es gasta molt en recerca. Educació és la segona partida en despesa d'un estat. Es gasta molt en donar servei i gairebé res en avaluar, en tal. No pot ser. És un sector de coneixement. S'ha d'avaluar. S'ha de saber per què funciona, per què no funciona, on, no? El primer és invertir en coneixement i acabarem tenint coneixement i millors decisions, no? Si no, només fem, fem, fem. La segona és, cal exigir als investigadors que es comprometin més amb el que necessiten les escoles. Tenim masses investigadors en educació que fan recerca teòrica, no aplicada. I no és que no l'hagin de fer, però n'hi ha d'haver uns, hi ha d'haver estímuls i finançament, igual que es fa en medicina. Hi ha recerca teòrica, però hi ha molt de finançament per recerca aplicada, no? O en enginyeria o qualsevol cosa, no? Cal això. El tercer és, cal crear vincles entre universitats i escoles. Si voleu, per exemple, un excel·lent exemple d'això és la Education Endowment Foundation, una fundació anglesa molt potent. En el seu web no només trobareu centenars de recerques amb evidència científica sobre educació, sinó que trobareu un toolkit, és a dir, per mestres i per experts en educació, un resum perfecte de què funciona i què no funciona, en el que es diu cost-efectivitat. Al final és dir, funciona, no sé, reduir la ràtio d'alumnes per aula? És a dir, funciona que... Però al final això és... Funciona, però quants diners costa, no? Perquè al final, jo, en què em gasto els diners? Si poso més profes, doncs, en vez de jo donar la classe a tots, cada un la donarem a 25 alumnes. Això va bé. Però llavors no m'ho podré gastar en tecnologia, no? Per tant, l'important és el que es diu el cost-efectivitat. Doncs, bueno, aquesta pregunta ja està resposta. Si posar més profes serveix o no, o en quines condicions, no? Doncs ho divulguen allà d'una forma molt clara. I a sobre tenen una xarxa de, que això ens agradaria fer-ho a Catalunya, estem intentant fer-ho a Catalunya, de que en cada escola hi ha un mestre que és l'advocate, diguem-ne, el que defensa l'evidència, l'expert en evidència, que està vinculat a la universitat. I que és el que a les discussions de claustre, no?, aporta el que diu l'evidència. O quan es fan debats diu, escolta, doncs això... És a dir, hi ha mecanismes de transferència, no?, que es diu,
de l'evidència, i a sobre cada any financen amb molts diners, diuen a les escoles, escolta, aquells que tingueu projectes nous que vulgueu fer, mentre es facin com a mínim 25-30 escoles, finançarem el projecte d'innovació només a canvi de que es faci el projecte i una avaluació rigorosa de si funciona o no funciona. És a dir, que gràcies al projecte a sobre n'aprenguem. I si ha funcionat, l'extendrem. Si no, no. Sí, diem, això no és tan car com sembla, comparat amb el que es gasta en educació, és un percentatge petitíssim, no? Però és un compromís, no? Seriós i rigorós. Hem de superar la idea aquesta de cada maestrillo té el seu librillo, no? De jo ho faig així perquè sempre cadascú tenim el nostre estil docent, i això és bo, això és positiu, no? Però les eines han de ser provades, comunes i sobretot transferides, no? Aquí mai ens hem preocupat d'això. Molt bé. També va... No, no és una pregunta, sinó que és una reflexió que em preocupa. I és si a les escoles comencem a fer aquest canvi de paradigma i comencem a treballar més per projectes i a fer un aprenentatge més aplicat a la vida real. Però quan aquests nois que acabin l'escola i el seu procés educatiu vagin a la universitat això encara no ha arribat, o en gran part no ha arribat, i s'estan plantejant si realment han de fer un ensenyament també aplicat a la vida o només de coneixements. Què passarà quan tots aquests joves arribin a la universitat i es trobin encara amb una porta una mica tancada? No? I que crec que estaria bé que en algun moment comencés a entrar aquesta onada d'aire fresc o de canvi de paradigma. Segurament no a totes les universitats, ni a totes les facultats, ni a tot arreu és igual. Però jo fa poc vaig estar en una reunió en la universitat perquè s'estan plantejant el canvi del pla d'estudis, i clar, el debat és continguts o ensenyem per aplicar quan sortim de la universitat, no? Llavors segurament és un mix i no és un debat fàcil, però clar, si gran part de les escoles van avançant en aquesta línia i ja més enllà no, què passarà? Clar. No, no, realment, diguem, tot canvi té contradiccions, no?, en aquest sentit, i com els resols, no? Clar, jo potser, no sé, et podria portar tres o quatre reflexions, no? La primera és la famosa frase del Dewey, no?, aquella de l'escola no és una preparació per la vida, l'escola és la vida mateixa, no? Llavors, si els alumnes han de passar 12 anys a l'escolació obligatòria, escolta, que aquests 12 anys aprenguin de veritat, no? I sobretot tinguin curiositat per aprendre, no? Diguem, no matis l'interès per aprendre aquells anys perquè, no?, després això ho pagaràs tota la vida, no? Per tant, allò de dir pájaro en mano, no? Diguem, si 12 anys ja està, anem a canviar això. La segona és que és veritat que, per exemple, en el batxillerat i a secundària, una excusa per no canviar d'alguns era i quan arribi la selectivitat, sí? Com sabeu, ja el govern, des de en l'anterior mandat i en aquest ho ha confirmat, diu que canviarà radicalment les proves de selectivitat i les tornarà competencials. En algunes ja han canviat, per exemple, la selectivitat de ciències des de fa anys és una selectivitat bastant molt, molt competencial. Ja no és una selectivitat ni memorística, ni teòrica, ni tot plegat. I altres, a poc a poc, per què? Home, perquè és absurd una selectivitat d'aquest tipus, no?, en aquest sentit. I en segon lloc, perquè els propis rectors es queixen d'això. El que diuen els rectors és no pot ser que a mi m'arribin alumnes que no saben desenvolupar una idea complexa en un text, que no saben comparar fonts, que no saben tal... No pot ser, diguem-ne, no? Encara que tinguin uns coneixements memorístics, és a dir, no, encara que la universitat tingui un model transmissiu i memorístic, no es pot permetre que li arribin alumnes, diguem, sense... No, que mai han exercitat el pensament actiu i tot plegat, no? Per tant, el canvi de la selectivitat no és una demanda des de baix, sinó que sobretot és una demanda que ve des de dalt. Les coses que no canviaran dos anys, seran tres o en quatre, però ja et dic que hi ha moltes àrees de la selectivitat que ja han començat a fer un canvi molt radical en aquest sentit. Hi ha algunes carreres que ja han fet un canvi molt radical. Biologia a la Pompeu Fabra, medicina, per exemple, a Girona. És una medicina basada en casos, clínics. Com a tal, és una medicina, bueno, com en altres universitats des de fa anys s'està fent. És a dir, no tota la universitat, malgrat és veritat que és majoritàriament academicista i teòrica, no?
perquè una part dels profes doncs, no els diguem, bueno, tenen aquesta cultura i aquesta tradició i és normal, no?, que ells parteixin només de transmetre els coneixements, ja les coses des de fa uns anys estan canviant i canviaran més. Ara canviarà lentament i és veritat que tindrem, no?, una certa contradicció de nivells. Sí. El futur de les universitats està clar que passa per plantejar-se això radicalment. Jo he participat en algunes reflexions, no?, amb rectors i universitats sobre això, perquè si no tindran una gran crisi. La primera gran crisi és que el mercat de treball és molt exigent en gent competent, no en gent amb títols. I per tant, si una carrera d'una facultat vol tenir alumnes, vol dir que el mercat de treball el valorarà. Si tu formes advocats o metges, diguem, no competents, no, a tot, és que no els contractaràs. No? Això és una pressió que hi ha més que mai. Hi havia una època en què qualsevol metge o advocat trobava feina. No? Aquesta època doncs no sempre és la d'ara, no? Com a tal, com sabeu, hi ha un grau de sobrequalificació molt alta, per desgràcia, en el nostre país. El segon motiu és que es preveu que en els propers 15 anys les universitats internacionals online arrasin. És a dir, es liberalitzarà el sector. És a dir, les universitats viuen de tenir un monopoli, vale? Que si vols aquest títol has de venir a mi, o a la del costat o a l'altre, però ja està, sí? Això, per tendència social i per pressions d'Unió Europea i d'acords entre tal, s'acabarà acabant. Amb la qual cosa, qualsevol universitat dels Estats Units, sigui una universitat pirata, diguem que gairebé regala títols, no? O, com sabeu, Harvard o l'MIT, tal, que estan fent assignatures via cursos MOOC, no?, amb acreditació d'allò, buscaran globalitzar el seu. Tu podràs fer online pràcticament qualsevol curs. Les universitats d'aquí, no?, i he parlat amb les universitats de fora de Barcelona que tenen especialment aquest problema, o és un valor afegit l'aprenentatge presencial, o és possible que si un t'ofereix més barat o amb un tal, doncs no tinguis tants alumnes, no? Per tant, aquí hi ha paradoxes. Per exemple, la UOC, que és una universitat online, precisament és una universitat que dona molta importància a la tutoria, a l'acompanyament i al tal, i que dona contingut. Vull dir que veurem un canvi molt profund, però bueno, clar, la universitat és una institució conservadora, tradicional, i el canvi li costarà. Però es preveu un tsunami que obligui a les universitats a fer un cert qüestionament d'això. Però és veritat, viurem anys de contradiccions. Sí, sí. Hola. Hola. La meva pregunta és, has anat explicant les noves tendències o les tendències d'aprenentatge a l'escola. La pregunta seria, d'aquesta investigació, d'aquestes metadades, d'aquesta recerca de recerca que teniu l'oportunitat de tenir d'aquests 800 professionals, teniu dades de les noves tendències pels professionals, per la formació contínua? Perquè, esclar, veiem ara la universitat, l'escola, la universitat està, pot ser que uns anys eclosioni o hi hagi un canvi brutal. Com ens trobarem els que estem fent formació contínua d'adults, de professionals, en definitiva. Sí. Sí, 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 sí. Sí. La veritat és que la quantitat i qualitat de recerca en formació contínua al món, en el nostre país no n'hi ha pràcticament, però en el món és molt menor que la que hi ha en formació bàsica, obligatòria i postobligatòria, no? Diguem, per tant, no disposem de la diversitat i la contundència de les dades, no? Per tant, podem fer analogies amb bastanta més modèstia. El que sabem de moment és que sembla que en realitat les modalitats d'aprenentatge i les tendències no sembla que hi hagi gaire diferència entre adults i nens. És a dir, sembla que, és a dir, tot el que us anava dient, no?, la importància d'un feedback directe i de reflexionar en processos, no?, la rellevància de l'aprenentatge actiu, significatiu i en propòsit, no?, és a dir, tots aquests principis que us he explicat sembla que aguanten una translació a l'aprenentatge dels adults molt més gran, no?, amb l'avantatge de que amb els adults tot pot ser molt més ràpid i molt més fàcil, no?, perquè tenim més capacitats d'integrar això, perquè el sentit i el propòsit d'una cosa, no?, el podem adquirir molt més fàcilment. I en el cas dels adults, el que se li dona molt més importància és el que es diria l'aprenentatge entre iguals, no?, entès com tot el que serien les teories del peer tutoring o de la tutoria entre iguals o del shadowing, no?, és a dir, que la millor forma de que jo adquireixi una habilitat professional que té ell, no?, moltes vegades és entre o una tutoria entre iguals, o en que jo li faci d'ombra, no?,
durant 2-3 dies, sí? I vagi veient com fa les coses, li pregunti el per què, però no només m'expliqui el que ha fet, sinó que vegi l'actitud amb el que ho fa, els valors, li pugui... Sí, totes les vies de pit-to-pit, de persona a persona, no? Diguem de, que no són via una classe formalitzada o en tal, sinó que, no? Que permeten, diguem, la transmissió, no? Diguem, de coneixements i d'experteses. És a dir, anem cap a un món i això va tot en el que es diu, en definitiva, quan ets un adult, un expert ja no et pot ensenyar tantes coses, vale? Perquè pocs experts trobaràs que ho sàpiguen tot. Sí? El que tu has de localitzar és qui té quines experteses. Difícilment jo trobaré a ell com el gran expert que m'ho resoldrà tot, però jo sóc molt efectiu si entenc que ell té tal expertesa en el meu camp, no? Que potser és, i potser no és millor professional que jo, eh? És expertesa en una cosa, ell en té una altra i trobo les maneres de consorciar-les, transferir-les o d'observar-les. Se li dona més importància a tota aquesta via de... Però de moment, ja, ara, no hi ha la mateixa qualitat ni de lluny de recerca, perquè la formació és més heterogènia, és més difícil treballar amb dades, no, comparables, no? Per tant, però sembla que... És més, per exemple, la recerca neurocientífica tendeix a dir que no és veritat tot el que hem cregut de que amb els anys es perdien capacitats d'aprenentatge. Es veu que en la majoria, diguem, al llarg dels anys, inclús fins bastant més endavant, no? Edats bastant avançades, la majoria de capacitats, no? En què analitzen les variables es mantenen. Només hi ha una que cau en picat, i això s'ha de tenir en compte, que el que diuen l'openness, l'obertura. No? Amb els anys estem menys oberts a nous coneixements, a nous plantejos, a noves persones i a noves modalitats. No? Baixa el grau d'obertura, no? Diguem, amb la qual sí que, a mesura que dones classes, tal, has de mirar d'aplicar vies noves en formats tradicionals. No sé si ho deia, si ho explico bé, en aquest sentit. És a dir, els canvis excessius, no?, que impliquen una obertura o el tot, costen més de fer, que no vol dir que no es puguin fer, després hi ha persones i persones, però l'única capacitat que cau significativament és la disponibilitat a l'obertura a nous conceptes, a altres camps, a altres especialitzacions, altres... i per tant vol dir que s'ha de conduir, és a dir, que quan s'introdueix algú nou has de pensar com ho introdueixes, mentre que amb edats més noves, si hi ha un repte, la plasticitat en aquest sentit és molt més gran. De fet, jo no sóc ni molt menys expert en neurociències, purament sóc un... diguem, he tingut la sort, no?, de parlar amb alguns d'ells. El que venen a dir és dir... Mira, n'hi ha un que us recomano les seves conferències, de fet us recomanaria que el portéssiu, el David Bueno, no sé si mai no l'heu escoltat, és fantàstic. Jo me'n recordo el primer cop que el vaig conèixer fa anys, li vaig dir, però escolta, i en els mestres, no, què els hi diries? No, va dir, mira, la veritat és que ara mateix la neurociència tampoc els hi podem dir exactament què han de fer, sí? Però sí que els hi podem dir què no han de fer, com a tal, i el més important és mantenir la plasticitat neuronal, que és la capacitat de fer connexions diverses i tot, i no destruir-la, no encarcar-la, no? Perquè és la principal capacitat de fer noves connexions i tot plegat. No? Per tant, d'alguna manera, amb els anys, és veritat, es perd una mica de plasticitat neuronal, no? D'obertura, d'openness, de tot plegat, i és una variable que s'ha de tenir en compte, però no és pas un impediment per totes les altres capacitats, es creia que decaien, i la veritat és que no decauen gaire. Bé, jo ara pregunto exactament com adaptar justament i quines evidències teníeu sobre aquestes noves tendències a la formació contínua i ocupacional. Ara només a nivell de reflexió se m'acut comentar, a banda de tot això que has explicat tu, la necessitat d'adaptar tot el que és el corpus d'avaluació d'aquestes formacions a aquestes noves tendències, perquè fins que això no s'aconsegueixi canviar, per molt que intentis treballar amb reptes i amb projectes, no hi ha manera possible de traspassar-ho a l'avaluació. Per tant, tenim força les altres tallades en aquest sentit. Sí, només comentar això. Totalment. Això és molt important. És a dir, l'avaluació, molta gent diu, primer canvio la manera de fer les coses i després canviaré la manera d'avaluar. Això, molts cops, no és una bona idea, per un motiu, que és, si a mi m'estàs ensenyant les coses diferent, però em dius que m'examinaràs per lo de sempre, però escolta tu, el sistema d'incentius el que m'està dient és tu apreta aquella palanca, saps? I et donaré la nota, no? Diguem, per tant, per què m'he d'esforçar? La gent tenim un cervell econòmic, eh? Diguem, fem el mínim esforç, no? En aquest sentit. Per tant, farem allò pel que em donguis
no? El premi, no? Diguem, i tendirem a no fer allò pel que em donis un càstig, no? Com a tal. Després hi ha gent que igualment segueix el seu camí, eh? però és millor condicionar coses positives. Per tant, és bo començar a canviar l'avaluació, no? Començar plantejant què s'ha d'aprendre, què s'ha d'avaluar, no? Ara us explicaré, si voleu, un cas molt radical que hem promogut a Catalunya i que ha funcionat molt bé, no? És un model molt punky, en aquest sentit, que nosaltres mateixos vam dir, bueno, a veure si què passarà, i que ha funcionat, no? Vam veure que als Estats Units estava extenent una cosa a nivell de docents que es deien EdCamps, no? És una cosa molt especial, que ve del món dels hackers, del món de la gent de la informàtica, dels experts en dades, que bàsicament són trobades, no?, d'aprenentatge entre iguals, sí? Vam anar allà, vam veure, això és impressionant, no?, en aquest sentit, grau de... I ho hem provat a Catalunya, i bueno, sí, ho estan muntant la tira de mestres sols, ja se n'han fet un 70, un EdCamp és un planteig molt radical, és... no hi ha temari, són unes jornades en què no hi ha temari, una jornada d'aprenentatge, no hi ha cap temari, no es diu, ara es parlarà d'això, ara es parlarà d'allò, ara es parlarà d'allò, i tu hi vas, o no. No hi ha experts, no es diu, el tal que és expert en no sé què vindrà, tal, i el tal que és... No hi ha experts. Arribem allà, l'ideal és entre 70 i 120 persones, no? Més ja malament, i tal qual arribem al matí a les 9, hi ha un timetable, no? De 9 a 10, de 10 a 11, de no sé què, sala 1, sala 2, sala 3, i la gent amb pòstits comença a dir de què vull aprendre coses, no? I la gent diu, jo vull aprendre nous models d'avaluació, no?, per certes habilitats, jo vull aprendre, o jo vull desenvolupar com aplicar la informàtica a l'aprenentatge de llengües. Jo vull aprendre, ho apunta, i entre tots, no?, i els conductors agrupen temes i diuen, bueno, en cada d'aquests temes, no sé, de 9 a 10 a l'aula 1 això, de 9 a 10, la gent es fica a l'aula que li dona la gana. I allà ningú dona classes als altres, sinó que jo dic, mira, doncs jo tinc tal expertesa, ho he fet així, jo crec que s'hauria de fer allà, i es parteix de que tots som professionals en actiu, que tots tenim coneixements. No vol dir que tots siguem igual de bons, senzillament que tots tenim coneixements, no? O preguntes, sí. I durant una hora es desenvolupen i es fixen i s'escriuen, no?, uns coneixements. Què passa? Què passa si, per exemple, resulta que jo i aquest senyor som un pesat, no?, i en aquest grup estem parlant només de coses que ens interessen, no estem donant tal. Doncs la primera regla dels EdCamps és la regla dels dos peus, que és en qualsevol moment, si vols, te'n vas d'un grup. Dius gràcies i te'n vas, de manera que potser em quedo sol. Si jo em quedo sol, vol dir que allò no interessava o no era tal, i senzillament em canvio de grup i em fico allà i no passa res. En aquest sentit, això és molt radical, eh? Sí? Molt. Ara, resulta que bé, té a veure amb el que us deia abans. Anar a conferències i llegir llibres i fer classes està bé, però una part de l'expertesa professional és en coses d'ofici, com aplica les tecnologies. Són coses que jo, que ho he provat, vaig provar això, i és aprendre'n a altres professionals. Quan tu ets responsable del teu aprenentatge, et preocupes molt més que durant aquella hora en surti algú útil, perquè si no te'n vas, no? I allà no hi ha ningú que, no?, que et doni res, no?, com a tal. És a dir, són un sistema molt radical, molt autorregulat, sí?, de compartir. Clar, té una trampa, és un sistema molt autoselectiu, és a dir, només va a un EdCamp algú que té ganes d'aprendre de veritat. El que no està molt motivat, o el que és una patata, o el que no es fa preguntes, no va a un EdCamp. Llavors, normalment, tu has autoseleccionat gent que ja, no?, diguem, que li dona el coco, no? I és veritat que pot ser que a vegades un grup no funcioni, però escolteu, a mi m'ha passat en alguns màsters, algunes classes, que la veritat eren horribles, i era un màster oficial amb una profe o un profe molt, no?, molt respectats i coneguts, vull dir, o conferències en què he desconnectat tota la conferència perquè aquell senyor en sabia molt, però allò no m'interessava, i explicar, vull dir, ja pot passar, que algú no funcioni. Us explicaré una anècdota. En un dels EdCamps que vaig anar l'any passat, no?, així a veure, van fer un sistema d'avaluació molt més radical. No només el típic sistema d'avaluació de què ha après, tal, si tal, sinó que el sistema d'avaluació era pedres, no?, pedres, cadascú agafava dues pedres, i dos pots. Una era, en un pot deia, al sortir de l'EdCamp he après coses que no sabia, i l'altra és, o sigui, coses valuoses que no sabia, i l'altra era, aplicaré coses la setmana vinent a la meva docència. I al final el judici era tan dur com dir, si la gent ha dit que ha après coses valuoses que no sabia
això va bé, i si no, no. I si la gent ha dit que aplicarà, que això farà que canvi la seva pràctica professional, va bé, i si no, no. Si és un sistema d'avaluació, diguem, no? La classe era interessant, home, sí, una classe pot ser interessant, però potser no t'ha ensenyat coses noves o no canvia la teva pràctica. O sigui, al final és, no tot té per què ser així, eh? Us estic explicant un exemple molt punky, només per professionals molt, molt motivats, i encara hi ha coses pitjors, eh? Diguem, és a dir, hi ha un conjunt de mestres al Betacamp, no? Tu els coneixeràs, no? I els podeu seguir a través de Twitter, que fan 3 dies a fora, desenvolupen prototips, bueno, diguem, encara hi ha coses per gent més... Però bueno, que és el mateix que s'està fent, eh? Els enginyers de la llum, fa poc es va fer també un hackató d'enginyers d'il·luminació urbana i tot això a Barcelona. Sí, és el que s'està aplicant a altres llocs, eh? Però en definitiva canviar radicalment el mètode d'avaluació és molt útil. Jo diria que en educació d'adults és un terreny on és molt més fàcil fer canvis, perquè normalment un adult quan va formar-se en un lloc té més clar el perquè. No, fàcil no hi ha res a la vida, eh? Però espera, nosaltres hem provat de fer també el nostre col·lectiu un netcamp, que va anar molt bé, però el primer que la gent espera és que hi hagi algú allà al davant que t'expliqui. O sigui, el més còmode. El més còmode és que vingui algú i t'expliqui. Més que, en canvi, el més productiu. La gent s'ho passa més bé quan entre tots construeixen un discurs, construeixen alguna cosa, propostes, idees, intercanvis. Però d'entrada, el més fàcil és venir aquí, seure i escoltar-te. Sí. I de tant en tant, també està bé, però... Moltes vegades esperen això, no? Llavors, això també s'ha d'anar trencant. És veritat. S'ha de trencar. Jo crec que en el món dels adults el que sí que és més fàcil, o en el món professional, és que la formació sempre pot ser molt més significativa, perquè formes per allò que necessites, i crec que en aquest context sempre se li pot donar més forma. No? Però jo també crec que és millor com més més de construir en comunitat. En el fons, jo crec que hem de pensar que aprenem quan treballem junts. Treballant junts, aprenem. Llavors és donar-li valor a aquell treball conjunt d'aprendre. Que a vegades semblava que eren coses diferents, però en realitat aprenem treballant, i aprenem prenent decisions, i aprenem una mica, crec que va per aquí. Llavors hem de trobar la forma, que això no és fàcil. A vegades la mateixa burocràcia, la mateixa, els mateixos procediments que tenim són un hàndicap, no? Una mica un impediment, i hem d'anar trencant aquests esquemes. Hola, moltes gràcies, molt, molt interessant. I jo, un dels temes que també crec que em ronda pel cap, i una mica també mirant les experiències d'altres països, no? Té que veure amb tota la desestigmatització de la formació professional, també, no? En el sentit de quin és el rol de la formació professional com a via i possibilitat dintre d'aquestes noves tendències, no? De l'aprenentatge, perquè vull dir, no cal que tots trobem la solució de, no sé, de l'ecosistema, o vull dir, què passa amb les possibilitats de, bueno, desenvolupar-nos en competències i lligar un mercat de treball on tot això estigui molt, molt més valorat, no? No sé si m'he explicat bé. Sí, sí, tant i tant. No, aquest és un tema cabdal. És a dir, penseu que al nostre país la formació professional és el gran tema pendent i la nostra gran oportunitat i necessitat. Quan tu compares Catalunya o Espanya, que són dades semblants, amb la resta de països semblants de l'OCDE, en realitat el que fa mal als ulls és el percentatge d'abandonament educatiu. O sigui, els nostres alumnes estan a la mitjana de PISA. La mitjana de l'OCDE, o sigui, són tan tontos o tan llestos com la mitjana dels països, per així, rics o desenvolupats del món, no? Això algú pot dir, doncs, malament perquè està mig buit el got, o bé perquè està mig ple, no? Diguem, volem més de la mitjana, d'acord, però bé, no som pitjors que la majoria dels altres països. En el que tenim una dada única, que no té ningú, és en tenir fins fa poc un 33% d'abandonament escolar, i ara amb la crisi ha baixat a un 18%, perquè com que no hi ha feina de cambrer ni de tot, doncs la gent es queda... Però no, això és lo dramàtic. Què passa al nostre país? Quan analitzes l'estructura formativa, tenim un 40% de joves universitaris, cosa que està molt bé, és a dir, tenim una mica més d'universitaris que la mitjana de l'OCDE i la mitjana europea, cosa que està molt bé, però en canvi gairebé no tenim formació professional. La gent abandona, gairebé no estudia formació professional. Clar, els que no saben, els tertulians diran, veus, hi ha masses universitaris, haurien d'estudiar FP. No.
tenim els universitaris que fan falta. Altra cosa és que a l'economia del totxo i del sol que tenim avui han d'estar subocupats, no? Estan sobrequalificats, però és que tu has de treballar per l'economia de demà, no per la del passat, que s'extingirà i desapareixerà, com a tal. Per tant, d'universitaris estem bé, en número. Després podem formar-los millor i tot plegat, no? I és un èxit, i ho hem de celebrar. Però el que no tenim és FP. Per què? Perquè no s'ha prestigiat, no? Perquè no hem invertit, perquè no... La formació professional per això està començant a demostrar un gran canvi. El primer gran canvi, i això es veu a les dades des de fa ja 5 anys, és que un dels motius pels que ningú triava formació professional és perquè era un carreró sense sortida. És a dir, quan triaves FP ja t'apartaves de qualsevol altra via d'estudis i només et portava al mercat de treball, o mercat de treball precari sobre. Ara el 70% dels alumnes que estudien FP cicles mitjos continuen estudiant. 70%. Això és important. Ja no és un carreró sense sortida. Estudien FP terciària, que és educació equivalent a la universitària, els cicles de grau superior, i molts, una gran part d'aquests, passen de FP terciària a universitat. Això és molt important. Per tant, el fet de que no siguin els mals alumnes els perduts, no? Sinó que sigui una via més que necessita la nostra economia i que tot, és molt important. La segona cosa és la formació professional dual. Hem tingut una formació professional massa igualment teòrica, massa poc vinculada a l'empresa, massa desactualitzada. El fet de promoure una formació en alternança és bo per les empreses i bo per la, no, pels propis estudiants, no? Obliga una actualització i diguem, no valdrà per tothom, no? Però en molts dels sectors està sent una primera revolució com a tal. I el tercer tema és invertir. És a dir, necessitem crear 36.000 places d'FP, que són el nombre de joves que ara abandonen i no continuen els estudis, que fan abandonament educatiu prematur. És a dir, que després dels 16 anys, dels 15-16, no continuen estudiant. Clar, 36.000 places d'FP són molts diners, però són diners que podem destinar, diguem, només amb l'increment de pressupost dels propers anys. De fet, s'ha de dir que, inclús en època de crisi, l'única cosa que hem fet bé en educació és crear 30.000 places d'FP, diguem, durant anys de retallades, no? Com a mínim s'ha retallat algunes coses, però s'han creat places d'FP. El que passa que hem d'invertir molt més, hem d'actualitzar els professionals, hem de vincular-los més a l'empresa i hem de prestigiar com a resultat. Mai tindrem una FP com la d'Alemanya, és veritat. Vale? Perquè tenen un sector industrial brutal, dècades de tradició, una cultura, això ho hem analitzat molt, diguem, de corresponsabilitat entre sindicats i patronal enorme, no? En aquest sentit, i això es nota en moltes coses, tot i que ara està escardant-se en alguns aspectes, però hi hauria una altra manera de veure-ho. Hi ha una altra part d'arreglar l'FP que depèn d'arreglar les nostres empreses. Tenim empreses que inverteixen molt poc en I+D, que no inverteixen en qualificació dels treballadors, no? Que no valoren l'autèntica capacitat dels treballadors, especialment a Catalunya. No? El País Basc és diferent, però que tenim molta petita i mitjana empresa, sense polítiques de recursos humans avançat, no? Que no tant. És a dir, hem de canviar ajudant a les empreses, però també impedint les empreses de baix valor afegit. Mireu, en l'anuari de l'any passat, no l'altre, un dels articles li vam demanar al Miquel Puig, que és un economista i ara últimament també polític, no? Que analitzés una mica el que en diem factors pool, no? És a dir, els factors de mercat de treball que perjudiquen l'educació, no? És a dir, com treballar, com ajudar l'educació des de... Una de les seves propostes, jo la principal, de fet, és molt senzilla, que és el que estan fent la ciutat de Nova York, diversos llocs dels Estats Units i diversos llocs d'Europa, que és, tu obliga a ficar el salari mínim a 1.000 euros o a 1.000 i pico, i això farà que les empreses de baix valor afegit d'hostaleria o de construcció, que no inverteixen ni en qualificació, ni en tecnologia, ni en maquinària, perquè clar, si tens treballadors baratos i tot, per què? No? Has de tenir tecnologia, doncs només podran sobreviure si inverteixen en I+D en qualificació de treballadors. No? Però clar, si tu, ara per ficar una mitja bèstia, si tu pots tenir 6 paletes, no?, carretejant sacs de ciment a la mà, no?, en comptes
de muntar un robot o una no sé què, no? Que ara s'ha conduït per un operari més sofisticat, no? Que porti, no, amb un elevador automàticament tot plegat, doncs mira, no m'arrisco tecnologia, tinc mà d'obra que ho porta ma mà, no? I això es pot traslladar tot, eh? Diguem, ara la Guàrdia Civil es planteja de demanar el graduat escolar. Ara, no? Però és que demanar el graduat escolar és absurd. S'ha de demanar una postobligatòria de qualitat aprovada, és a dir, un FP de cicle mig, com a mínim. No? Per què? Doncs escolta, si hi ha candidats, doncs, saps, diguem, perquè si no crees un antiestímul, no? Diguem, a l'estudiar, has de reconèixer, has de premiar i has de, diguem, els que estudien, no? I has de castigar els empresaris que no inverteixen en llocs de treball qualificats, si no, no canviarà. Si no, què tenim? Doncs un país en què molts estudiants d'FP no tenen lloc de treball perquè hi ha estudiants universitaris fent la seva feina. Això no vull dir, diguem, hem de canviar el sistema d'FP educatiu i a més està bastant clar quines coses hem de fer i a Catalunya a més tenim una llei d'FP nova aprovada l'últim mandat, cosa positiva, però que no s'ha desplegat, cosa molt negativa i que em sembla que no es desplegarà, cosa que és molt... Vull dir, políticament s'han fet les coses bastant malament, s'han creat places però no s'ha... Però pel costat del treball, del mercat de treball, s'ha de... Diguem, també s'han d'obligar canvis. Doncs moltes gràcies per tot.